Hola, bona nit. En els 15 minuts de redacció oberta els informarem de la construcció del Parc Central, la jornada celebrada ahir sobre política europea i la previsió de vaga per demà dijous dels professors interins de Girona. Des de fa uns mesos s'estan portant a terme les obres del Parc Central. L'antic terreny ha quedat transformat en una àmplia explanada que connecta el carrer Santa Eugènia amb la plaça d'Europa. Fa uns dies es varen plantar els arbres i ara es continua treballant per tractar que l'estiu estigui finalitzat. Fins a la carretera de Santa Eugènia, a l'alçada de l'antiga estació d'Olot, quedaran ubicades les dues portes principals d'accés al Parc Central, en un llarg passeig bordejat de castanyers d'Índies que augmentaran en nombre a les proximitats de la vella estació. Els polancres, els tilers, les bardisses, els pins i altres espècies d'arbres i arbusts seran els que, una vegada acabades les obres del parc, configuraran la zona d'estada i del passeig a l'esmentat Parc Central. El conjunt d'aquesta plantació té com a objectiu fonamental la creació d'una zona verda i recreativa que ha estat el somni de molts i que, al fi, l'amant de la natura podrà disfrutar aviat. Cal pensar si una vegada finalitzat el projecte hi haurà una zona verda exclusivament per trepitjar, per notar més íntimament el contacte amb la natura, ja que has d'esperar que més d'un ciutadà gran o bé petit senti la necessitat d'aquest contacte. Ahir a la tarda, en la jornada sobre política turística europea, es va presentar la ponència sobre